Programa L'Èxit. Lectura per a l'èxit educatiu. El programa L'Èxit és un espai de lectura d'una hora setmanal on alumnat de quart a sisè de primària comparteix amb persones voluntàries moments de conversa i de lectura en llengua catalana que els ajudaran a consolidar els seus aprenentatges. La persona voluntària contribueix a la creació d'un espai d'entreteniment, confiança i compromís educatiu amb l'infant. Joana, tinc 66 anys i soc jubilada. Abril, 8 anys i estudio quart. És una nena molt simpàtica, desperta i molt carinyosa. Li agraden molt els llibres d'aventures i també li agraden els còmics. M'ho passo molt bé amb ella i llegeix molt bé. Tenim molt bon rotllo les dues, estem molt bé juntes. Lucía González, 29 anys, carnissera. Tomàs, tinc 9 anys i estudio quart. El nen amb el que estic es diu Tomàs. És molt simpàtic, és molt eixerit. Li agrada llegir molt coses de dinosaures, de monstres, D'estratègies, d'antigüetats, d'avions, de cotxes, de tot. M'aporta molts records. Jo vaig començar a llegir des que era molt petita i quan el veig a ell, el veig intentant buscar sentit a les paraules noves i me recorda molt a mi mateixa quan era petita perquè sempre estava amb un llibre i em fa venir records molt macos. Gràcies a ella ara ja sé buscar molt bé els diccionaris. Mercè, 68 anys i jubilada. Andrés, 10 anys i fa 5è. L'Andrés és un nen molt obert, simpàtic, li agrada molt el futbol, juga al Sabadell i és aficionat al Real Madrid. I llavors, com que jo soc del Barça, doncs quan venim un dia a la setmana sempre comentem els resultats d'un i de l'altre. Ens ho passem bé. A mi m'agrada llegir d'aventures, de sèries, de pel·lícules, de por i de Jerónimo Stilton i de futbol. És millor llegir acompanyat perquè si no saps una paraula, si ella te lo pot dir, però si no ho saps, el busques al diccionari. T'omple, et distreu i estàs bé amb tu mateix. Carme, 65 i soc jubilada. Mercedes, 8 anys i vaig a quart. La Mercè és una nena molt simpàtica, molt extrovertida, molt moguda, que intenta fer-ho bé, el que passa que és dispersa, llavors has d'anar centrant-la, però ella sobretot té una actitud molt bona i això sempre ajuda. Jo penso que ens en sortirem i traurem un molt bon resultat. Estic contenta amb ella. És bona i és molt atenta i és molt xistosa i graciosa. I jo crec que ella és molt... m'ha agradat molt que hagi tocat ella. Per mi va ser molt agradable el primer dia perquè jo pensava que tal vez m'ho iba a passar, no sé, avorrida o alguna cosa, però després va veure que em vaig divertir molt, moltíssim, perquè la Carme em va ensenyar coses noves que jo no sabia, que jo pensava que eren al revés, i ella em va dir que aquelles coses eren tal i tal, i jo vaig aprendre com es fa. Aviam, a mi la idea de voluntariat em sembla molt interessant. Quan un té temps lliure, poder dedicar una part del seu temps als altres em sembla molt interessant i trobo que és una tasca molt agraïda, que després et trobes molt bé, dona moltes coses positives al que ho fa. Quan fas una cosa d'aquestes, després et sents molt realitzat, i sempre jo ho recomanaria a tothom.